Tenim un objectiu en aquest Ajuntament, fer València una ciutat lliure de desnonaments. I tenim un cas concret, el dilluns. El dilluns està programat una acció judicial per a desnonar a una persona. És una persona molt peculiar, té 70 anys, té una discapacitat del 72%. Com a alcalde he enviat una carta este matí a tots els bancs involucrats demanant-los, concretament, contant-los la situació. He parlat este matí també personalment amb el cònsul de França, i que m'ha promès que faria totes les instàncies, parlaria amb l'ambaixada, buscarien per a intentar arreglar el tema. La policia local del municipi de València no va participar en cap desnonament. Aquesta és una decisió que tenim clar. Nosaltres ens atreveríem a suggerir a l'administració de justícia que avalui aquest cas, que l'analitzi en cura, perquè entenem que està almenys en la frontera del que marca la estreta i insuficient legislació espanyola.